Al vent, la cara al vent, el cor al vent, les mans al vent, el jutge al vent del món. I tots, dos plens de nit, buscant la llum, buscant la pau, buscant a Déu, al vent del món. La vida ens dona penes i al naixer és un gran plor. La vida pot ser eixe plor. La generació que ha acudit a vejar el pobre Nicolau, si des de l'altre costat de la mort ens pot veure per un forat, deu d'estar tot estorrofat. Què pot ben dir, oncle? Acabo de veure el vell Gòdia. Lo sereno. Sí, i a Sagarra, que va ser company d'ella a la mina durant 42 anys. La seua dona, l'Antònia, no li va caure mai a l'ull. Ai, l'Antònia, està feta bona Antònia. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, l'Antònia. Ai. Com va, la fresca? Bueno, mira, no s'està mal, no? Com va això? Aquí estem. Els crits dels nets de l'oncle Dalmau que guaitaven la riada des del balcó del segon pis. Mireu, la cosa va estar així. El iaio se'n va! El iaio se'n va! Adéu-siau! El vas girar una mica. I efectivament, és que el iaio se n'anava. Sí, es veu que l'aigua, en regolfar l'entrada, havia tret el taüt al carrer i se l'enduia surant, junt amb les corones que seguien la caixa en aquella navegació mortuària. I no crec que l'oncle Nicolau se'n faci mala sang si vaig una estoneta al bar del Silveri. Segur que si no tingués tanta feina, també vindria a fer un bon granissadet. Mira que n'és densa. Em sembla que us acompanyaré. Eh? On vas tu, ànima de càntic? Nosaltres tornarem a dintre a fer un ratet més de companyia a la pobra Marieta. I sempre té la pólvora torrat, aquesta xiqueta. Au, bona nit a tots. Bona nit. Bona nit. Tu sí que sempre tens la pólvora torrat. El que necessite Déu i ajuda és el pobre oncle Soler. Amb aquesta dona que té, balla tot el dia de coroneta. No ho sabies. Senyor, ja sabeu que sempre he estat un cap de soca i que no se fedava un canut. Aviam, que no us acordeu quan anava la doctrina. No vaig passar mai del Pare Nostre, quan va arribar allò que diu de nostres enemigos, allí sempre m'amallava. Els americans han arribat a la lluna. En un coet. En un coet. Sí, sí, en un coet. Ho porten un que li diuen Armstrong. Armstrong no, Gòdia, que es diu Armstrong. No en saps un borrall d'americà, tu. En fi, tu saps que és una cosa que en diuen una boat? Una boat? No ho havia sentit dir en ma vida. No sé. Estem llestos si tu no ho saps. Vaya jovent. I això, perquè no pot ser un teatre. Perquè si fos un teatre, a veure per què punyetes li haurien de dir una boat. Dirien un teatre i prou. Guaita quina, tu dius i bars i l'anomenen punxatigues? Però és un treball que té la foto. Au, deixeu-ho córrer. Tant se val que sigui una cosa com una altra. Ja ho aclarirem un dia o altre. I si no ho aclarim, festa. Això que em fa la noia rosa. Me diuen un estripís. Ja es veu que l'estranger ho fan tot sovint. Això. Ja veig que la Santa Llucià no els hi fa gràcia. Ara, si la seva dona té una malaltia al pit, sigui dit amb tots els respectes del món, Santa Anna, aquí presa. Aquesta, la del mantó taronja, li solucionarà el problema.
males notícies. Cal que us diga que la situació no pot ser més crítica. Hem arribat a les tres pedretes. Què passa? Què passa? Que dic que la situació no pot ser més crítica. Em volen oferir una missa? No, que dic que la situació... Dissa-la-na perquè no te'n sortirà. Per què, Bàrbara? Pues perquè resulta que la quera que té a l'orella dreta ara se li ha passat a l'esquerra i està rosigant la campaneta. I vindre quatre dies serà més sort que una espardenya. Que has dit que hi té a l'orella, Bàrbara? Una quera. Una quera? Sí. I què és això? Un cor! Un cor? Ai, senyor, quina por! M'han dit que aquestes bestioles són d'allò més contagioses. I jo no estic vacunada. Voleu dir que no ens ho encomanarà i provocarà una epidèmia? L'hauríem de posar en quarantena. Mantinguin la dignitat. Què vol dir això? Si han d'anar a la foguera, ho farem en lo cap ben alt. Senyor Llivori, on és el rector? El rector i la majordoma han fugit aquest cap vespre disfressats de pageses en un moca del cap i un cartró ple d'aubergines per dissimular. Mira que bé! I els ha... Jo hi estic d'acord, sí, eh? Jo també. El cas és salvar la pell. El que està passant aquí és una vergonya. Traïdors! Que són vostès uns traïdors, uns covards i encara pitjor, uns renegats! Sí, senyor, molt ben dit, Godofré. Així parlen els homes. Canta les 40 aquesta colla de gallines. Aquesta colònia sempre està fent la pilota. Tanmateix no se'n sortiran, perquè aquí estem aquesta senyora i jo per evitar-ho. No us dóna vergonya fer tractes amb aquesta gent tota d'esquerres? No. Preferisco anar al riu a la foguera que rebaixar-me així. Abans, tio, que voti freds. Perperirem amb honor. I li recordo, senyor Llivori, que el decà d'aquesta parròquia sóc jo i que mai no permetré. Cremareu a l'infern! Ja he tornat a dormir-me. Si no fos perquè sent... Companys, després de segles i segles d'opressió i oscurantisme, ha arribat l'hora tan esperada del nostre alliberament. Aquests instants gloriosos quedaran per sempre gravats en els nostres cors. Companys, saludeu els nostres llibertadors. Crideu en mi, visca la República!